Amb tu, 3 i més. Amb Jordi Villacampa, Eloi Ponce i Jane Maruska. Hola, què tal? Com esteu? Benvingudes i benvinguts justament ara, quan és la millor hora que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Eloi Ponce Cabrera, què tal? Com estàs? Doncs molt bé, Jordi Villacampa Vinyes. Aquí, a l'estudi d'Instantropia, com sempre, al Centre Històric de Lleida, des d'on gravem el nostre programa per tot Catalunya. Jane Maruska, què tal? Exacte, des de Lleida per tota Catalunya. I no només això, també tenim audiència de part de l'estranger, perquè el nostre programa arriba i volem que arribi a tot arreu. I dit això, només us volia recordar que ens podreu seguir a les nostres xarxes socials i ens podeu escriure, deixar missatges, comentar, opinar. Necessitem molt de la vostra opinió i participació per poder crear el debat, trobar respostes o no, i a partir d'aquí doncs, anar construint el programa entre tots. Dit això, ens podeu seguir al @3 i més Facebook, Twitter, Instagram i ens trobareu al canal de Spotify i a YouTube. Molt bé. No quedem curts, eh? No, Dius, les tenim estem a tot arreu. totes. Ens en falta alguna? No ho sé, ho podria preguntar també. Doncs això, esperem tots els vostres missatges. Qui ens acompanya avui, Jordi? Doncs avui tenim des de Barcelona, concretament des del barri de Roquetes, el professor de filosofia Adrià Blasco. Benvingut, com estàs? Gràcies, bé, molt bé. Encantat d'estar aquí. Igualment. I també des de la ciutat comtal tenim, però en un altre barri, a l'artista plàstica Nu Miret Renyer. Com estàs, Nu? Molt bé, gràcies. Ara potser no he dit el barri, però podríem dir també Upper Raval. Per Raval. No? Hi ha l'Upper i el de baix, no? També? El teu és el de dalt. El meu és el de dalt. Com estàs, bé? Jo no ho sabia, això dels barris, Sí. del Raval. Bueno, i aquí amb nosaltres tenim a la mestra de música, cantant i actriu Anna Borrego Claveria. Què tal? Com estàs? Bones, molt bé, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies. I també ens acompanya l'activista social i cultural Carmina Pardo i Mestre. Què tal? Molt bé, i vosaltres? Bé, també, molt bé. Sí, moltes gràcies. Vale, doncs en aquest programa també ens acompanyen dos convidats especials. Ixella Quesada Consejo, ho he dit bé? Sí, ho has dit bé. Vale. Estudiant i militant de l'LGTBI. Hola, Ixa, com estàs? Hola, bon dia. I també tenim a l'Héctor González, treballador social de la Fundació Antisida de Lleida, tècnic de salut sexual i activista dels drets sexuals i reproductius. Héctor, com estàs? Molt bé, un plaer estar aquí. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do, quin munt de coses, Avui Soc un avariciós. Aprendrem moltes coses. tenim la casa plena avui. Tenim la casa molt plena. Mai I ho hem han estat dit tan molt plena bonic. com avui, Sí, perquè, Jordi, de què parlarem avui? Doncs avui us parlarem de què és ser home i dona? 3 i més. Doncs comencem la tertúlia fent-nos aquesta pregunta. Què és ser home? Què és ser dona? Per començar, tenim a l'Adrià Adrià Álvarez Blasco. Sí, ara sí que ho he dit bé. Ara ho has dit bé. Ara sí. Des del barri de Roquetes a Barcelona. Què? La pregunta. Sèrio, Bueno, és una pregunta que al llarg de la història ha portat com, no, molt de ressò. Ser home, ser dona, en general, no? Cada cop més ho entenem com categories cada cop més fluides, no? Categories cada cop menys rígides. No? Tradicionalment, aquestes categories s'havien assignat, no? En relació a una generalitat concreta i a mesura, no? que la història de la filosofia i l'activisme han anat desmuntant, no? Per necessitat i per obligació aquestes categories, han anat obrint nous horitzons, no? Fins al punt en el que avui parlar d'home i dona o parlar de masculinitat i feminitat en termes generals és fer-li poca justícia, no? Al debat. Ser home i ser dona en general és... Ha sonat alguna cosa, però... Sí. Bueno, no sé si em m'estic allargant potser. No, bé. No? Val. Doncs això,
ser home i ser dona és una manera de performar uns cànons socioculturals, econòmics, al llarg de la nostra vida, des de que som petits i fins al dia de la nostra mort. És a dir, el gènere és quelcom impregnat a la nostra societat i el qual difícilment ens en podem separar. Bona introducció. Gràcies, Adrià. No sé com ho veuen la Nu, des de l'Upper Raval, que és ser home i dona. Doncs mira, no puc estar més d'acord amb l'Adrià. Ai, sembla que t'haguessis pel que emocionat. fa... Bueno, que el gènere en realitat trobo que és una construcció performativa també, no? Perquè no hi ha res que mos sigui donat naturalment que mos faci ser home o que mos faci ser dona, no? O qualsevol altra cosa. I de manera que, bueno, a diferència del sexe, que sí que ve donat a partir d'una diferència anatòmica binària, no? Femení o masculí, en aquesta línia jo crec que tot és una construcció permanent, no? De l'individu o individua. És una cosa més fluida, com m'ha dit l'Adrià. Ell ho diu, tu m'imagino, Adrià, que ho dius des del punt de vista, tu ets un professor de filosofia i m'agrada molt que em convidin al programa perquè jo soc una persona, diguéssim, dintre de la heteronormativa del carrer normal, que no sé res, que sé que he llegit aquestes coses, que vaig llegir El gènere en disputa als anys 90 de la Judith Butler, que vaig tindre coses que estan a l'abast de tothom i una informació així, diguéssim, no acadèmica, no estudiada. I bé, això. Molt bé, doncs moltes gràcies, Nu. Passem ara a veure l'opinió de les tertulians que tenim aquí a plató. Anna Borrego, què en penses? Bueno, crec que estarem tots bastant d'acord amb la mateixa línia que estan marcant els companys del Zoom, no? Que al final és un tema de llenguatge, és una cosa que ve estereotipada de fa molt temps, no? Ser dona, ser home, al final és una cosa fisiològica, jo sóc una dona, home, o no? Puc ser moltíssimes coses avui en dia, tenim aquest llenguatge tan universal de que apareixen moltes més cosetes, molts més gèneres, però al final és intentar que jo m'ho miro des de la part més de l'educació, no? Des de la part de l'escola que jo estic amb els nens i les nenes avui en dia i encara hi ha un estereotip molt marcat de nens i nenes dintre d'ells mateixos i de les seves pròpies famílies, no? Llavors, bueno, doncs hi ha un camí de construcció per construir. Jo sempre dic que per construir s'ha de construir, aprendre molt i després tornar a construir alguna cosa nou. Així que jo m'ho veig des d'aquest punt de vista. Molt bé, moltes gràcies, molt interessant aquesta visió més escolar. Carmina, si ens vols dir la teva. La veritat és que sí, veig que anem tothom amb la mateixa línia, no? Però està bé. Jo penso que ser home i ser dona són gèneres, que moltes vegades confonen amb sexes i que la veritat és que anem construint, ens van construint i es materialitzen i es manifesten amb coses tan quotidianes i tan absurdes com la possibilitat de que jo avui porti faldilla sense escandalitzar ningú i perquè teòricament soc una dona, tinc l'estereotip de dona i que qualsevol altra persona, un home que teòricament seria binàriament un home, es posés avui faldilla, no seria escàndol pel carrer. I penso que aquestes coses pràctiques són les que ens van construint, perquè són les que ens van introduint des de ben petites i acabem realment amb una visió de la societat que penso que no ens complau perquè ens ve donada des de fora. I l'important és això, tornar a deconstruir i posar-nos una mica en la nostra pell i saber-nos llegir i que ens puguin llegir com ens agrada. Molt bé, doncs moltes gràcies. I això? Doncs jo crec que, de fet, sembla molt interessant un dels conceptes que acaba de treure la Carmina al final de la seva intervenció i és el verb llegir. Sí que és cert que és obvi que tots estem d'acord en que el gènere com a construcció social que és, són un conjunt d'estereotips, de rols que ens marquen, com diu la Carmina, des de ben petits i que modelen una mica la nostra manera de ser i el nostre rol que hem de tindre a la societat, però crec que és molt important també que ens fa ser homes o dones i és sobretot la lectura que ens fan des de fora. I
I d'això trobo que en som ben conscients, sobretot les persones trans, en què ens esforcem per a, malauradament, per a poder canviar certes coses i que externament se mos llegeixi això d'una altra manera. I crec que aquí està una mica la clau en la lectura que en fan la resta de gent en base a aquests estereotips i amb aquests rols tradicionals de gènere de què, òbviament, tots ens volem desfer. Héctor, què en penses? Bueno, clar, em toca parlar l'últim i afegir alguna cosa davant de tot això. Ens pots aplaudir. Gràcies per dir això. No. El que voldria afegir, de dir, l'única cosa que tenim clara és que tenim cossos, i cada cos és molt diferent. El gènere és una expectativa que es fiquen sobre aquests cossos i que no són binaris, sinó hi ha 100.000 milions de cossos diferents, hi ha 100.000 milions de sexes, perquè cadascuna de nosaltres té un sexe diferent, tenim genitals diferents, cromosomes, nivell d'hormones, I a partir d'aquí ens diuen, vale, tu t'assembles més cap aquí, ets mascle, llavors és un home, es fiquen una expectativa sobre aquests genitals, perquè l'únic que miren són els genitals, I per altra banda, aquests genitals són més femenins, més femella, hi ha una expectativa al llarg de la història que s'han anat formant sobre els genitals. Tenim uns sexes biològics, però a sobre ens assignen un sexe. O sigui, escolleixen per nosaltres també el nostre sexe, pel nivell de genitals. El gènere, ser home i ser dona, són tots aquests, el que han dit les companyes, rols, expectatives, que hi ha en funció de dos genitals, però hi ha persones intersexuals que no tenen ni un genital ni un altre i els fan escollir el sexe per assignar-los un gènere. O sigui, tenim poca llibertat, és el resum. Si us sembla, ara obrirem el debat, però potser crec que és interessant en el programa d'avui, d'una forma més didàctica, explicar una mica cadascun d'aquests conceptes que a poc s'han anat introduint. Hem anat parlant d'home, dona, gènere, sexe biològic, identitat. Potser crec que estaria bé definir una mica entre tots els que estem avui a l'estudi, també la Nu i l'Adrià, que ens acompanyen, si poguéssim anar definint una mica per tal d'aclarir i clarificar davant del públic també a què ens estem referint. Per exemple, quan parlem de gènere, a què ens referim quan parlem de gènere? Perquè potser tenim visions diferents. Qui ens ho pot explicar, això? A nivell de... No, d'una forma didàctica, no? A mi personalment m'agradaria que ho expliquis la Isha. La Isha, per exemple. No, el gènere, no? Quan parlem de gènere, a què ens referim? És des d'una perspectiva molt... Sí, bueno, es tracta d'aclarir els conceptes, no? Parlem dels conceptes i aclarim els conceptes, perquè potser una persona es pensa que és una cosa, una altra, i anem a aclarir què vol dir. Què és el gènere, Isha? El gènere és tot aquest conjunt d'estereotips i de construccions socials que se mos carreguen a sobre i que, com ja he dit abans, ens modelen com a persones. El gènere té a veure amb la nostra personalitat, amb la nostra expressió, amb la nostra manera de vestir, amb el nostre rol social, com treballem, si fem tasques de cures o no les fem. I el gènere, òbviament, com a construcció social, és bastant ferm, inamovible, diguem-ne. Tots tenim com un cert imaginari de com hauria de ser cadascun dels dos gèneres, aquesta dicotomia inamovible, però la realitat és una altra. El gènere és molt movible, el gènere és únic i per a cada persona tenim una pròpia expressió, un propi vestuari, uns propis rols que marquem al llarg de la nostra vida. I bé, jo crec que l'objectiu com a feministes que som és, òbviament, la destrucció final d'aquest gènere i que, a poc ja veiem que és una terminologia, o si més no és una dicotomia que a poc es va diluint i d'això es tracta. Has introduït també el terme expressió de gènere, que és diferent llavors. Sí. També me toca jo? Bueno, no sé, no sé si algú de vosaltres des de casa algú vol afegir alguna cosa per definir, no sé, Héctor, per exemple? Sí, claro. L'expressió de gènere? Bueno, diguem que el gènere necessita les seves eines, no? Una cosa és la identitat, al final que cada persona decideix dir l'etiqueta, jo necessito aquesta etiqueta, m'han ensenyat que hi ha diferents gèneres, jo necessito identificar-me, no? Però clar, tu a partir d'aquí et pots expressar com vulguis. Poden homes portar faldilles? Clar, no? Aquí està la gràcia entre... Què vol dir? Ens han ensenyat que els homes hem d'anar amb cabell curt, estar forts, el que es veu al porno, per exemple, no? Allà està molt clar les expressions de gènere, homes forts, tal, el pes que ha de tenir, el pene, i la virilitat, el pèl, l'expressió més femenina que ens han ensenyat, la debilitat, la pulcritud, la Virgen Maria, tot ben, el faldilles, portar tacons, no? O sigui, estic exagerant una miqueta perquè aquestes són les expressions, però a partir d'aquí
Doncs, òbviament, no? Si ens han ensenyat que tot el que és un constructe també es pot deconstruir. Són coses que han creat les persones, no són coses físiques com un cos que modificar-lo costa molt, no. Tot el que ha creat les persones es pot deconstruir. I una miqueta, no sé si he explicat les diferències, no? Però una cosa és com tu et vols identificar i l'altra ja és com tu et vols expressar i manifestar-te al món. No? Aquesta performativitat que deien les companyes. Exacte, no, molt bé. I ara que potser tenim els conceptes molt més clars, a mi m'agradaria preguntar, sobretot a l'Anna, a l'Adrià i potser també a l'Hèctor, com a president de Colors, que després en parlarem, que ho introdueixo ara, si aquests conceptes ja queden clars a la nostra etapa educativa. No? Com es veuen aquests conceptes a l'escola, Anna, o a l'institut, Adrià? Adrià, vols dir? Comences tu? Ho dic jo. Adrià. Veus? Així m'agrada. Bueno, i és que no només diria l'escola o l'institut, sinó que l'assignació i l'atribució de gènere es produeix des d'abans del naixement, no? Del nen o la nena. Vull dir que hi ha tot el procés de gestació i com aquest procés de gestació passa per uns filtres mèdics i unes institucions mèdiques que ja condueixen a l'assignació de gènere, llavors a partir d'aquí tota la construcció de les expectatives del nonat, i a partir d'aquí ja comença, vull dir que el gènere comença molt abans de que nosaltres apareguem en el món, i evidentment un cop en el món hi ha una sèrie dels processos educatius familiars, socials, culturals que ens envolten estan profundament generificats, és a dir, vivim envoltats de marcadors de gènere i a més el gènere té aquesta capacitat porosa d'imprimir-se en el cos, llavors des de petits ens anem envoltant i ens anem performant, adaptant, introduint tots aquests elements, anant configurant la nostra idea de gènere en relació a això, a les atribucions socioculturals que, com han dit les companyes, constitueixen la base del gènere. Per tant, quan arriben a l'institut o quan arriben a l'escola, la mainada ja està profundament marcada, en molts casos. Segur comentava, hi ha també els estereotips marcats des d'un bon inici. Sí, Anna? Sí, jo volia afegir amb això que deia l'Adrià, evidentment tot ve donat des d'una part cultural i social. En l'escola treballem amb la coeducació, que és la nova metodologia educativa que intenta disminuir les conseqüències i els efectes sobre les diferències entre nens i nenes. Però tenim una cosa que hem de ser molt conscients els mestres i els educadors, que hi ha una cosa que es diu el currículum ocult. El currículum ocult és tots aquells, com es diu, aprenentatges viscuts, joc simbòlic, tot això que els nens viuen al seu dia a dia quan estan a l'escola, que nosaltres no els fem un ensenyament d'aprenentatge sobre allò, de manera com una assignatura, sinó que és una cosa que és social, cultural i que va amb ells, i això s'ha de treballar també a l'escola. Aquest currículum també s'ha de treballar, no pot quedar allí com una cosa totalment tancada. Per això es diu ocult, perquè no es veu, no és visible, sinó que amb els nens i nenes hem d'anar treballant de manera més visible tota aquesta part de la coeducació. A mi m'agrada parlar més de coeducació, més que coeducació, coeducació, perquè crec que és molt bonic parlar de la coeducació, però costa molt, des de les escoles, treballar-lo, perquè la gent, molts mestres encara no tenen aquest concepte del reciclatge social, de formar-se sobre aquest món, de preguntar-se qui soc, què vull fer, on vull arribar amb els nens, amb els infants. Llavors crec que hem de, el que deia abans, de tornar a deconstruir una mica per tornar a construir trencar aquests estereotips, sobretot amb les famílies. Me'n dono compte, jo tinc molts nens d'ètnia, sobretot gitana, on aquests estereotips estan molt marcats. I a l'escola ens trobem molts nens que ens diuen això no ho pot fer una nena perquè no és forta. O la nena d'estar treballant, que ho faci una nena aquest càrrec de neteja perquè és una nena. Ens donem compte que hem de trencar molt amb tots aquests estereotips socials i familiars. I és una llarga feina, però bé, ho farem. Ho intentarem fer el millor que podem.
Mentre estaves parlant teníem la Carmina prenent notes. Sí, he apuntat una cosa, perquè a part de la part professional, que penso que està molt bé, l'aportació d'en Veig, hi ha una part que jo penso que he d'aportar obligatòriament amb aquesta tertúlia, que és la de l'experiència, no? Llavors... Ho hem dit nosaltres. Ho he dit tot jo. Però és veritat, i de la qual estic molt orgullosa, no?, de poder-la portar. Clar, m'ha fet molta gràcia perquè realment nosaltres vam passar de lo que eren les escoles absolutament de nois i de nens i de nenes separats, a les escoles mixtes, que ens va semblar que era ja, vamos, yuju, una cosa molt aconseguida, i després el gran debat sobre que una escola mixta no tenia per què ser coeducativa. I és molt bo perquè hem arribat a l'escola coeducativa i continua estant els mateixos temes i els mateixos problemes, perquè clar, no existeix l'escola aïllada com una bombolla per poder fer la seva formació i tal, sinó que clar, la canalla entra i surt, i com és molt lògic, i a més la construcció està en tots els llocs, vull dir, i a més és que és quasi, és que sembla mentida com pot entrar tant en famílies absolutament progressistes amb aquesta qüestió que intenten formar i educar d'una manera amb una escola superguai. És igual, surten al carrer, van a jugar, que és el que han de fer, i allí se fa l'aprenentatge d'aquesta absoluta, ni coeducació ni res. Però bueno, jo soc optimista, perquè ja t'he dit, han passat de l'escola absolutament separada i nens i nenes pel seu costat a la mixta, que ja t'he dit, en el meu moment era una cosa, que semblava mentida que pogués ser, a la coeducativa. El que passa que la coeducació continua estant, claro, molt, molt, molt impregnada de tot el que passa. Perdó, respecte al que estàs comentant, jo penso que no hem... O sigui, moltes vegades ens confonem la nostra història o el nostre passat, la nostra part més genètica que ens ve, no?, en eliminar-la. I això és una cosa que sempre he intentat explicar a les meves companyes, no?, de que no hem d'eliminar el que ja hem viscut, sinó que hem d'intentar explicar el per què allò ha de canviar, no? Va sortir una notícia fa molt temps de que algunes escoles havien eliminat de les seves biblioteques contes com La Caputxeta Vermella, contes com Sant Jordi, i havien agafat noves adquisicions de Santa Jordina, que em sembla fantàstic, però crec que això, el nostre passat, el folklore, que era en un moment històric i social molt concret, s'ha de dir-los als infants, mireu, això té un rerefons, anem a buscar aquest canvi. Què podem canviar d'això? Què podem aprendre d'això? I a partir d'aquí construir coses noves, però no eliminar tot aquest folklore. Les cançons, no? Sí, no sol això, sinó que a més, sempre comenceu de zero. Clar, és que és molt... I llavors això al sistema li va superbé, perquè clar, imagina't quina quantitat d'energia, vull dir, perduda, no? Vull dir, jo estic totalment d'acord, perquè hi ha hagut venim d'on venim, hi ha hagut una sèrie d'evolució i s'ha de partir d'on se parteix i tot el que s'ha fet, naturalment, i no partir de zero. No sé si l'Héctor i la Isha també, com a president i tècnica de l'associació Colors de Ponent, que ja he avançat abans, no sé si podeu aportar alguna cosa dels tallers i les xerrades que aneu a fer a les escoles i als centres educatius. Puc? Sí. Pots. Quina feinada, no? Quina feinada. Vaig més tallers des de tècnic de salut sexual com anticida, i el que fem, ara estem entrant a les escoles bressols amb canalleta ja de 1, 2, no? I a primària també estem començant a fer tallers i a l'ESO. Clar, fins ara són escoles que demanen fer aquests tallers. No, l'educació sexual és un dret que tenim totes a tindre-ho, no? Les escoles coeducatives per mi és un eufemisme. Hi ha una frase d'un activista que diu coeducació és a feminisme com pilila és a penis. Comencem a parlar d'escoles feministes que amb una perspectiva, i no és borrar el passat, sinó mirar el passat des d'una mirada crítica i tenir el present des d'una mirada crítica. Mai direm no mirem porno, però si mirem porno entenem que allò és ficció, al igual que mirem Harry Potter. No és el que intentem dir a les classes, és a dir, comencem a ser crítiques i començar a crear identitats, expressions, persones des del respecte, des de l'empatia, i això és el que l'educació sexual. Hi ha gent, no, però com has d'ensenyar a fer sexe oral a les classes? No s'ensenya això a les classes. Ensenyem a ser persones, a tenir habilitats socials, a tenir relacions sanes, i a tenir pràctiques i desitjos i tot d'una forma saludable, positiva. No anem a crear persones.
I ja està, volia dir això. No, de secció oral són seminaris que es poden fer. Sí, clar, i després si venen a consulta individual podem explicar tots els dubtes que tinc, però a nivell individual a les classes anem a fer persones i anem a... que siguin persones lliures i que puguin escollir. Teníem a la Isa molt pensativa, reflexiva... Què te passa? Sí. Explica què te passa. Què te passa, companya? No em deixen de semblar eufemismes, de totes maneres. Sí. És evident. És evident que quan anem a les escoles i quan anem a fer tallers, que com bé diu l'Héctor, de moment som voluntaris, és a dir, són els propis centres educatius que ens demanen de fer en aquests centres, aquests tallers, quan no hauria de ser així, hauria de ser que hi anéssim sí o sí, diguem-ne. En tot cas, quan anem a fer aquests tallers, comprovem, òbviament, que malgrat els avenços, l'educació patriarcal encara és allà i encara hi ha uns forts estereotips i rols de gènere que hem de combatre. I quan parlem d'educar tota aquesta gent perquè siguin persones, jo afegiria, hem d'educar tota aquesta gent perquè siguin persones feministes, no només lliures, que siguin feministes, que siguin respectuoses i capacitar-les per a identificar sobretot totes aquelles discriminacions que es puguen donar en els seus espais i actuar davant d'aquests casos. I crec que això també és molt important, més enllà d'això, de crear persones lliures que puguen triar. Està molt bé que puguen triar, però la discriminació hi és, la lesbofòbia encara és ben present i una persona pot ser ben lliure i després va al pati i li foten una hòstia per tindre ploma, per tindre una expressió de gènere dissident o perquè li agraden les noies, saps? I llavors, soc una mica més directa, diguem-ne, i trobo que s'ha de parlar clar, s'ha de parlar d'allò que anem a fer amb les escoles i òbviament, tot taller, tota educació ajuda i s'ha de tirar endavant, s'ha d'entrar a més escoles, obligatòriament, no només per voluntat. Numiret, des de Barcelona, no sé si tens alguna cosa a afegir des d'aquest punt més artístic, més cultural. No la sentim, tenim el micro tancat. Tens el micro tancat. Has d'obrir el micròfon. Has d'obrir el micròfon. Tot i que hem vist que... Molt bé, gràcies, m'he emocionat. Superposada, Però t'hem vist molt posada en la intervenció, Mare meva. Doncs que el gènere, evidentment, tal com ells han explicat i han dit molt bé, perquè ho heu sabut explicar molt bé en termes, ho dic així des de peu de carrera, evidentment, tal com està ara, no funciona. No? Tal com està definit ara no funciona. S'ha de deconstruir o s'ha de, no sé, s'han de mirar les capes que l'han format, s'ha de treballar des d'on sigui, per això, pel respecte. No sé si des del feminisme o des de la coeducació, que m'ha agradat molt el terme, perquè ja no és només parlem, sinó anem a fer coses de veritat. Que és el que es necessita. Jo penso que des del carrer, jo tinc moltíssims amics, em trobo en una conversa, i per això em vaig voler unir amb aquest tema, em trobo en una conversa en la que moltíssima gent no sabia ni el que és transgènere, per exemple. És una cosa que ara us direu, com? Doncs sí, hi ha molta gent que no sap el que és ser transgènere, o que no sap el que és queer, o que simplement no s'ha preguntat mai, no sé, coses que tot el que surti de la normativa no existeix. Per això la feina que feu des de les associacions, per exemple, i des de les escoles és, fonamental, perquè penso que hi ha moltíssima gent, i no estic parlant de la gent dels meus pares i de gent de la tercera edat, sinó de gent jove que no saben ben bé què és el que està passant, i és la primera vegada a la història que es pot parlar d'això, que un no cal que es defineixi, que pots sortir i viure la teva sexualitat i la teva identitat com vulguis, més o menys, entre cometes, aquí en aquest país, i que és això, que és molt important de fer-ne difusió des de l'escola, evidentment, però també des de a peu de carrer, la gent que és una cosa que s'ha de parlar, normalitzar, obrir, i respecte. Jo crec que el respecte, ja ho heu dit molt bé, és la base de tot. Tornem a aquesta part més didàctica, no? Has comentat, no? Molta gent no sap què és una persona transgènere, què és una persona queer. Aprofitant que tenim a la Isha,
Potser podríem aprofitar per definir, avui estem aprofitant Per molt. exprimir-la, exprimir-la. Això sobre explotació trans. Sí. Exacte. No es pot accedir al treball i ja t'exploten. Ja va per aquí, ja va per aquí, això. Sí, entenc que responc per al·lusions. Bé, òbviament, per explicar terminologia, entenc també, una persona trans és una persona que no s'identifica amb el gènere al qual se li va assignar en nàixer. És tan simple com això, i una persona trans pot ser binària i no binària. És a dir, que pot haver persones trans que transiten dintre d'aquest binarisme d'home a dona, de dona a home, però també hi ha persones trans que fugen, i cada cop més, de fet, que fugen d'aquest binarisme i s'identifiquen com a persones no binàries. I bé, persona queer, o què és queer, jo, individualment o personalment sempre dic que no és un terme que m'acabe de convèncer, diguem-ne, perquè trobo que és un terme que va sorgir en un context completament diferent, estranger, i que en el seu context cultural i lingüístic té molt de significat, molta importància, i en el nostre jo trobo que no tant, però en tot cas, per definir-lo, una persona queer seria una persona, el que en diríem dissident sexual o de gènere, vull dir, no té més això, una persona que se surt d'aquesta norma cisnormativa, heteronormativa, i que presenta alguna mena de dissidència perquè fa la seva sexualitat o el seu gènere. Per tant, la paraula queer a mi pot semblar més o menys poderosa, perquè sembla que tots els anglicismes ens semblen més d'esto, però tenim paraules en el nostre idioma que volen dir el mateix, diguem-ne. Volia afegir al que deia la Nur, hi ha moltes persones que no saben el que és queer o trans o tal, i dic, però és que hi ha moltes persones que no saben ni com es diu el que tenen entre les cames. O sigui, moltíssimes dones li diuen vagina, li diuen potorro, xocho, però no saben que es diu vulva. O sigui, i per exemple no saben el clítoris, ni lo gran que és, que té 8 centímetres, no és una lentejita de 3 mil·límetres. O sigui, tenim tan poca educació sexual, ens ensenyen tan poc sobre les sexualitats, que queda moltíssima feina per fer. Però hi ha gent jove, hi ha gent gran, hi ha gent de totes les edats que està apostant per aquest tema, i jo crec que anirem transformant la societat cap a millor. En aquest sentit de desconeixement, desinformació, creieu que els mitjans de comunicació haurien o informen del tema? Tu, Carmina, vinga. A vegades no sabes si és millor que informin o que no informin. Perquè penso que la formació hauria de començar pels propis periodistes i per totes les professions. Vull dir, ara perquè estem d'aquest tema, però el que passa que a més el periodisme té una incidència important naturalment a nivell social i de manera d'incidir a nivell social. Per tant, jo que sàpiga, mai s'ha demanat a Colors una formació per part d'un mitjà o d'un medi local, o ja no t'he dit que sigui a nivell de Catalunya, nacional o estatal i tal. Jo crec que estaria molt bé, el que passa que aquí també és veritat que amb el tema de premsa, amb el premsa topem amb una manera amb una feina o amb una professió que ja penso que les pròpies facultats els empoderen dient-los que ells ho saben tot, no? I clar, és una mica com a complicat, potser s'hauria de començar per aquí, s'hauria de començar per la universitat, per llocs de formació, no sol amb aquest tema, no sol amb els periodistes, sinó amb els metges, amb totes les professions, perquè realment és qui trameten aquest binarisme i aquesta manera de viure a nivell social. Naturalment, a premsa es parla, però no sol d'aquest tema, és que de tots, si anem analitzant, si tu parles amb gent supersenzill, gent que treballa en un taller de cotxes, parles amb una persona que sàpigui realment de cotxes i li dius, què et sembla aquest article que et tret? Pues te dirà que potser que passessin pel taller i explicaria ell com funciona un cotxe. Va sortir un diari de la premsa catalana, perquè em sembla que no es poden dir noms, no? Que només un 16% de les carreres tenen una mica de perspectiva de gènere. Però clar, és que necessitem perspectiva de gènere en totes les carreres, ja sigui medicina, infermeria... És veritat que sempre hi ha honroses excepcions, i mira, ve a la Nu que s'estava tocant el cabell, no sé si volia parlar,
però jo penso que amb el tema d'art, amb el tema de l'art i amb el tema... No, però és que amb el tema d'art i amb el tema cultural, vull dir, com a que a vegades si vols realment anar al teatre i mires quina és l'opinió als diaris o això, vull dir, és que de veritat no te'n pots fiar perquè, no sé, vull dir, no hi ha una formació, penso jo, real en moltes coses, no?, de les quals opinem. Començant per mi mateixa, vull dir, jo opino a vegades de moltes coses a les quals doncs hauria de naturalment fer la reflexió de dir, bueno, pues, potser que primer te n'enteris una mica més bé, no? Però clar, aquesta part d'humilitat d'entrada, pues, a vegades a nivell de premsa doncs no hi és. Acabem amb l'Adrià, si us sembla, aquesta primera part de la tertúlia. Adrià, si vols afegir alguna cosa de tot això que s'ha dit? Jo no em cal afegir res, Estic gaudint moltíssim des de casa, imagino que els oients també es gaudiran moltíssim. Perfecte, però qui sí ha d'afegir alguna cosa és la gent, perquè anem ara a conèixer l'opinió de l'audiència. Vosaltres. Molt bé, doncs a les xarxes tenim 3 missatges. A Instagram tenim per part d'un usuari, una usuària que es diu Silva Guililla, i ens diu: doncs jo diria que a banda de la biologia, ser home o dona és una construcció mental i cultural. Justament fa poc hi pensava, en referència a la identitat. Si no ens identifiquem amb un cos, què som? Tenen sexe les idees? Sabeu el típic, això em fa pensar, per exemple, el típic que diuen «Ai, llences la pilota com una nena». Les accions tenen sexe? A mi com a construcció mental m'ha sobtat una construcció mental, no? Òbviament que és social, que ens influeix, llavors ens creem la personalitat a partir d'aquí. Però això es pot deconstruir, no? I tant, però també quan et diuen «Ai, mira, ara penses com una dona» i tu ets un home, i dius és això, les idees o els pensaments tenen sexe? Clar, no, sexe no, però tot té gènere, naturalment. Tot té gènere perquè hi ha aquesta construcció que és la que ha fet que hi hagi coses que siguin d'home i siguin de dona. Penses com una dona, allò et fa pensar que, clar, com pensen les dones? És que aquí hem de canviar, més sensibles. Com pensa una dona? Doncs pensa... Igual que un home. Igual que empoderada. No, igual que un home no. Amb idees empoderada, amb idees clares referent al seu gènere, no vol dir dona vulnerable, dona... No? És que aquí és el que parlàvem abans. Hi ha una part d'educació, hi ha una part educativa i social, però també hi ha una part de voler canviar, de voler pensar diferent. O sigui, jo a l'escola puc treballar amb els infants i amb les famílies i els hi puc dir, mireu, és que hem d'intentar, no sé què, però si ells no volen fer el canvi, hi ha una part també de mentalitat i dir, bueno, jo quan dic això, prendre consciència. És que, clar, condueix malament, dona havies de ser, no? Per exemple, no? Aquests micromasclismes que anem fent cada dia sense donar-nos en compte. Jo també n'he fet, o sigui, jo en algun moment de la meva vida també he tingut aquests moments de dir, uau, Anna, en sèrio has dit això? Però prenc consciència i dic, no, vull canviar-ho. Clar, si no hi ha una consciència de canvi, ja podem parlar-ne aquí hores i tal, però serà complicat. Vale. Un altre missatge tenim d'un usuari que es diu Valet Bo. Avui en dia és difícil opinar lliurement sobre temes d'aquest tipus. Personalment considero que cadascú pot tenir la seva opinió sobre què és dona o ser home, però el més important és respectar-nos els uns als altres i poder expressar-nos lliurement sense faltar al respecte. Jo puc parlar? Un moment. Jo li voldria demanar al filòsof, al professor de filosofia, perquè abans hem parlat de llibertat, de que el concepte que tenim de llibertat, i no cal que ens faci una classe pobre, però el concepte de llibertat penso que el tenim tothom molt equivocat. Pensem que llibertat que val tot, i la llibertat jo penso que té un altre concepte filosòfic i realment que és el que hauria de ser. De fet, vam tenir un programa dedicat a la llibertat, podria ser com un petit recordatori, en el programa que parlem de llibertat, precisament, si existia ser un miratge. És que estem parlant de que llibertat és tot, i no, és fer el que vulguis, és triar, no? A veure... No, absolutament d'acord. Crec que el concepte de llibertat ha estat molt mal interpretat, i especialment des de com s'ha instrumentalitzat des del neoliberalisme i des del segle XIX, la idea de que cadascú pot fer i desfer i dir el que sigui sense cap tipus de repercussió, perquè estem en un context de libertades en plural.
I això doncs, Madrid és llibertat. genera moltes problemàtiques perquè potser acaba fent mal, no? O acaba tenint una repercussió cap a les persones. No sé, és una mica... Vam parlar de l'últim programa, no? O un programa que vam fer fa poc, no? Sí, Sobre la sí. llibertat. Vam tenir un programa dedicat a la llibertat, precisament, molt interessant. Us el recomanem que l'escolteu. Exacte, Perquè van sortir sempre. unes reflexions. El que passa és que pensava que en aquest moment era important centrar-ho, no? Perquè Sí, vista sí, l'opinió sí, i d'aquesta tant. persona, no? Al Crec final que es relacionen, és millor no? contestar això que res, crec jo. Clar, clar. A mi m'agradaria afegir una cosa, i és que el comentari, no, que ha fet aquest oient s'emmarca bastant dins aquesta ola reaccionària sobre el gènere, els discursos de gènere, etc, la mal anomenada ideologia de gènere, ni machismo, ni feminismo, igualtat, que són coses que cada cop lamentablement se senten més als instituts. I aquí hi ha una feina de base molt gran perquè jo, per exemple, com a professor d'institut i d'alumnes de batxillerat, trobo classes molt polaritzades, un sector on majoritàriament són dones i xavals dissidents i xavales dissidents de gènere que tenen un discurs potentíssim, molt, molt treballat, i que se l'han treballat elles i ells per la seva banda, i després tota una altra banda de gent que ho desconeix absolutament tot. I aquesta realitat que es veu molt clar en una classe de 25-30 alumnes també es veu en el carrer i és com un objectiu també a tenir en compte i a treballar. Moltes gràcies. Gràcies per l'apunt, Adrià, i acabem amb l'última intervenció d'un dels nostres oients, Gent. Sí, a Facebook un altre usuari, Marc Batlle, ens ha enviat una captura de pantalla i un missatge d'àudio en els que ens deia que ens fa arribar un formulari des de l'escola Sentinella, que és un projecte per monitoritzar i avaluar la pandèmia de la Covid a partir del seguiment actiu als alumnes, famílies i treballadors. I llavors, en aquest formulari, ell ho va veure molt interessant de que en el formulari es demana, per exemple, informació relacionada al sexe biològic assignat al néixer, home o dona, i diferents tipologies de gènere. I aquí només hi ha aquests: home, dona, no binari i altres. La categoria altres, que segons ell es van actualitzant. Què en penseu? Creieu que és necessari tenir aquests requisits a les administracions? O sigui, aquestes etiquetes, per dir-les així? La Ixa s'enfada. La Ixa va dient que no. La Ixa va dient que no amb el cap. No. Realment serveixen per alguna cosa, aquestes etiquetes? M'agradaria, no sé, preguntar a la gent que va fer aquest qüestionari què diantres té a veure, diguem-ne, el sexe biològic quan parlem de... És un simple seguiment de Covid. Sí, és a dir, què té a veure, per què preguntem el sexe biològic i després el gènere amb el qual identifiques. Al cap i a la fi, allò que patim socialment o allò que mos marca ve donat pel gènere, no ve donat pels genitals que tu tingues o els cromosomes que tu tingues, en el sentit en què si és seguiment de la Covid, si estiguem parlant de termes mèdics, ja parlaríem d'un altre aspecte. Ja parlaríem, per exemple, de les problemàtiques que ens trobem la gent trans quan canviem el gènere al DNI i després no podem accedir a segons quins serveis mèdics que necessitaríem pel cos que tenim. Clar. Però, si parlem de seguiment de la Covid, em sembla una intrusió innecessària, sovint, preguntar sobre el nostre sexe biològic en segons quins aspectes en què és innecessari. Trobo que hi ha aspectes que són necessaris i hi ha àmbits en què no ho és. I un seguiment de la Covid, sincerament... Hauria de ficar altres, només. Hauria de posar gènere, el gènere trobo que és important. Que la gent pugui descriure. Bueno, justament en salut és important diferenciar els cossos. És un tema d'enquesta. Exacte. No, si s'ha alterat la menstruació amb la vacuna... Però en seguiment de la Covid... Però és un tema d'enquestes. Sí. Jo crec que no prenen tanta consciència com nosaltres. I de cossos. Crec que simplement un formulari totalment... La gent ho fa ja com una cosa totalment... Això, no? De dir, faig un formulari, poso sexe, tal...
Però no, Em fa jo molta penso gràcia que no quan- prenen consciència de que ho han de fer. Em fa molta gràcia quan posen home, dona, trans. Vale. Perdoni vostè, que sóc un alienígena. Jo m'he trobat hasta home, dona, intersexual, saps? M'he trobat així en plan, Dios. A veure. A vegades val més no posar res, no? I dir, mira, fica... Això de fer a broma Ja lo dels està. altres. Posa gènere i Gènere, posa... i que així escrigui el que El no. que passa que sí que és vulgui. veritat que a Sí. nivell, a nivell sanitari sí que hi ha una sèrie de repercussions a nivell de cossos Això sí, i esclar. sobretot amb el tema Covid, perquè a més vull dir, si parles entre les dones, doncs parles, bé, no, Sí, pues sí, ha hagut i tant. trastorns a nivell doncs, Sí, de sí. menstruals, bueno, coses d'aquest tipus que de fet és normal que preguntin, no? I que hi hagi una estadística, que hi hagi un seguiment, però, Però bueno. si hi ha una persona trans, per exemple, Exacte. que té el DNI home, perquè sí. ja s'ha canviat, i també Però té té el cos, vagina, clar. i també té regla, i Naturalment. resulta que també la vacuna li ha alterat tots aquests ritmes de la regla, ja no pot Ja ni prendre compte, hora, ja ja ni no compte. pot prendre cita, per exemple, al ginecòleg. El ginecòleg. Podríem fer molts capítols. De Sí, podríem estar Gràcies, Héctor, per que col·laboreu. Anem ara a conèixer l'associació Colors de Ponent. 3 i més enllà. Aprofitant que avui al programa tenim a l'Héctor González, volem presentar-vos l'associació Colors de Ponent, que és una associació LGTBIQ+, de Lleida, sí, eh? Sí. De Lleida, i que us volem aproximar. Héctor, si ens vols presentar una mica, fer-nos una mica d'història de l'associació... Sí, bueno, va néixer ja quasi... al gener farà ja 6 anys, com passa el temps, no? Unes quantes personetes de Lleida, del món de l'activisme, del feminisme i tal, van trobar la necessitat imminent de crear un espai de socialització, de reivindicació LGTB, i de 3 personetes van començar a 6, la següent reunió van ser 12, 15, i va començar a crear una estructura, uns estatuts i tal, es va formar una associació, i a partir d'aquí intentem treballar tot el tema de que hi hagi un espai a la ciutat de socialització, on les persones LGTB es puguin trobar referents, conèixer gent, no? Perquè no hi havia cap espai així. Després reivindicar, hem fet en el seu moment una moció a l'Ajuntament que es va aprovar, s'ha fet al Consell Municipal i s'han anat aconseguint moltes cosetes, com ara l'últim any el Pla Municipal LGTB de la ciutat. Després també fem molt acompanyament, atencions individuals, suport a persones, a famílies, en totes les sigles, identitats, expressions, no? El que faci falta a les personetes. I crec que estem fent una feina molt necessària, clar, que he de dir, no? Però crec que estem fent molt bé i que la ciutat també ho està reconeixent. A la ciutat i província, ens movem per... Precisament t'anem a preguntar per això, no? Perquè Colors de Ponent està a Lleida, està en el centre històric de la ciutat, però probablement existeixen més associacions LGTBIQ+, no m'he deixat cap lletra? No, sí, va. A la resta de municipis, no? Tant com la província de Lleida com a la resta de Catalunya. No sé si teniu relació amb elles o... Sí, associacions com nosaltres no, hi ha col·lectius, com el col·lectiu Bliaina al Pallars, va sortir a Solsona, també la Cúgula, que potser no tenen aquesta estructura, però sí que estan fent una feina a nivell de territori de visibilització, de reivindicació, d'oci, que està fent molt bon treball. I Colors i anem col·laborant conjuntament. També ens movem, nosaltres ens desplacem a tot el territori fins a la Seu Urgell i a la Vall d'Aran i estem ajudant a fer també plans municipals i el que faci falta tallers, ens desplacem, o sigui, no tenim barreres. Clar, perquè parlant de territori, creus que és el mateix ser homosexual, ser transexual a Tremp o a Girona, a Lleida? No, clar. És diferent, això? No, hi ha molt més tabú, molt més silenci, falten referents, no? No és que no hi hagi persones LGTB, sinó que no es visibilitzen d'una forma tan natural i clar, créixer des de petit i petita allà en un poblet que no hi ha referents, que diu, per què sento atracció i no pots dir a ningú perquè és com molt tabú i no és el mateix. No és el mateix. Molt bé, i ja per acabar l'entrevista, Héctor, si ens vols fer la teva recomanació. Mira, jo fa poc vaig mirar un documental que el recomano moltíssim perquè parla molt de les masculinitats, que es diu The Mask That You Are In, i podeu trobar al YouTube, per exemple, està subtitulat, però et replanteja molt de com s'ha construït la identitat masculina, tot aquest tema del patriarcat i tal, i t'ajuda a fer un xip al cap que està molt bé. També per als adolescents està fent molt bona feina la sèrie de Sex Education, que també jo la faria més potent, no, jo que faria coses, però ostres, quan vaig als instituts menciona molt, perquè això no sé què, i està donant molta visibilització i això sempre va superbé.
Molt recomanable. Sí. Sí, tant. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos en el A vosaltres, per donar-nos Et espai. deixem amb la Jane. Quina por. En un 3 i no res. Hola, què tal, Héctor? Bé. Vale. Comencem amb unes preguntes molt curtetes, vale? Vinga. Què és el que mai et canses de fer? Ui, mai em canso de menjar, jo crec, sempre estaria menjant. Va. Manta peli o prendre alguna cosa amb els amics? Jo crec que depèn de si és dissabte o diumenge. Vale, No? depèn. És una resposta? Sí. Vale, perfecte. Et podries descriure en 3 paraules? Ui, pues no ho sé. Jo crec que em definiria com intuïtiu. Molt actiu, no sé, necessito fer coses constantment. Vale. I sociable. Què m'he de dir? No ho sé. M'agradaria que ho Que ets diguessin. estupendo, home. No sé. Vale. Què volies ser de petit? Pues mira, tenia el somni de ser actor. I es va quedar amb un somni. Però bueno, he fet cosetes però no. Sí, sí. Vale. Esmorzar, dinar o sopar? Sopar, que sempre ho faig més tranquil. Dinar sempre menjo ràpid perquè he de fer coses. Perfecte. Un famós o celebrity que t'agradaria conèixer de prop? Viu? Viu. Viu. No sé, ara mateix m'agradaria conèixer... No sé, ara m'he quedat bloquejat. Els presentadors de 3 i més. Ai, per exemple, sí. Sí. Ara mateix. Sí. Vale. A què et dedicaries si no estiguessis treballant de lo teu ara mateix? A què em dedicaria? M'agradaria fer fisio. M'agrada molt fer massatges. Sí? I que me'ls facin, Vale. Vale. Les xarxes socials que més utilitzes? Instagram. Instagram. Vale. Si haguessis de triar salvar la humanitat o la Terra? La Terra. La humanitat és insalvable, jo crec. Si tinguessis un poder, per exemple, desaparèixer alguna cosa del planeta, quina cosa faries desaparèixer? El feixisme serveix? Sí? Sí. Bé. Sí. Bé. I anem per l'última, una recomanació d'un llibre, pel·lícula o... Bueno, abans... Bueno, hi ha un llibre que es diu Ètica Promiscua, que està molt bé, que parla sobre les diferents relacions, perquè tampoc ens han ensenyat a com relacionar-nos, quin tipus de relacions, i destrueix molt l'amor romàntic que ens rodeja. Vale. Ui. Vale, doncs molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Héctor. Al 3. I ara anem a descobrir què ens recomanen els nostres col·laboradors. Comencem per l'Adrià. Adrià, hola. Adrià, què ens recomanes? Sí, mira, jo us recomanaré 2 coses, molt ràpid. En primer lloc, un petit text que es diu Terror anal, que va escriure Paul Preciado pel llibre El desig homosexual de Guy Hohokengem, un filòsof francès dels 70, que va ser un dels pioners, no? En la revisió i en com repensar, no? L'homosexualitat i el desig lèsbic des d'una perspectiva performativa, violenta, radical, i una obra de teatre que es va estrenar a la Fira Tàrrega ara farà uns mesos, que es diu Hermafrodites a cavall o la revolució del desig, del col·lectiu Que no salga d'aquí, una obra espectacular que introdueix i visibilitza la violència mèdica que pateixen les persones intersexuals. I és una obra preciosa. Gràcies, Adrià. Nu, què ens tens preparat? Jo us volia recomanar una sèrie que es diu Transparent, és una sèrie del 2014 i és una sèrie que a mi em va servir a nivell personal. La direcció de la sèrie és de Jill Soloway, que és una persona que es defineix com a no binària, que és una cosa que en aquell moment ja em va sorprendre i em va fer entrar en una sèrie de lectures i a descobrir una sèrie de coses. I parla de... És la història de Maura Pfefferman, una dona que sortia de l'armari com a transsexual durant la tercera edat. O sigui, tota la seva vida havia viscut com a un senyor, era professor de la universitat, o sigui, tot l'entorn l'havia dut a portar un tipus de vida normatiu, no? Casat amb una senyora, amb uns fills, i quan per fi es jubila, per fi decideix ser qui és. No? I és una dona
no? I en aquest sentit, això es fa molt explícit, ho dic molt ràpid, però perquè la gent a veure si s'enganxa, si no l'han vista, perquè és molt interessant. Hi ha una escena molt particular al principi de tot de la sèrie en què està als Estats Units i ella està en un aeroport i li fan un escorcoll, bueno, és el típic, no? I llavors, clar, allà es fa explícit que ella és transgènere, no? I em va agradar la sèrie perquè és una sèrie on es permet identificar els tres... Bueno, aquestes coses que es confonen, que dèiem abans, no? Que diu, ai, mira, diu, és una dona trans. Dic, no és una dona, però clar, com que la gent no sap el que és, que transgènere seria l'expressió general per referir a les persones, a la identitat i a l'expressió de gènere, no? De les quals es diferencia del sexe assignat quan neixem. I després també transexual, no? Que t'has fet una intervenció quirúrgica, no? Per viure com a membre del sexe que tu tries, no? Que t'he assignat així, o també travesti, que molta gent no sap, que és només la persona que es vesteix de dona o d'home per plaer sexual o el que sigui. No? Bueno, a mi m'agrada molt aquesta sèrie per això, perquè a través del coneixement, saps? Perquè abans ho desconeixia, ho veia i una mica no ho entenia, no? I tampoc no entenia quines eren les tries personals de cadascú. Tenia com una cosa. A través d'aquest coneixement me va venir el respecte i diguéssim com l'apertura mental. Així ho dic i ho confesso aquí, vull dir, això ho dic el 2014, fa 4 dies. Si no fa tant, però ja està. Transparent està bé per veure-la. Molt bé, gràcies, Núria. Ara anem amb la Isha. Bé, jo recomanaré un llibre, acostumo a recomanar assaig, però en aquest cop recomanaré un llibre de ficció, i el llibre que recomano es diu Stone Batch Blues, de la Leslie Fieberg, si no recordo malament. És un llibre... Bueno, és un clàssic de la literatura LGBTI estatunidenca del segle XX i explica una mica la història d'una bollera batch sobrevisquent amb aquells anys tan duros als Estats Units. Val a dir, i sempre aviso, que és un llibre molt dur, amb molta violència sexual i policial, i és un llibre molt interessant perquè explica una mica la vivència de la comunitat LGBTI, la comunitat bollera sobretot, i com s'intersecciona això també amb alguns companys que durant el llibre es comencen a hormonar i comencen a fer un trànsit, i trobo que és molt interessant. Moltes gràcies. I per últim, la Carmina. Bueno, jo recomanaré un cantant que es diu Rodrigo Cuevas, i que és absolutament que s'ho carregui tot i al mateix temps te fa el pont amb quasi tot, no? El que dèiem una mica. És un senyor o senyora, el que vulgueu, fantàstic, que us recomano d'una manera absoluta. Qualsevol cançó d'en ell, qualsevol espectacle, qualsevol cosa que faci Rodrigo Cuevas és recomanable. Vale, moltes gràcies, Carmina. I no m'he oblidat de tu, Anna. Per últim. No te m'escapes. No, jo seré molt breu. Jo recomanaré dos sèries. Una més internacional, que és Euphoria, que és una sèrie que a mi em va impactar moltíssim, me va encantar, a part de l'actriu, la Zendaya, a mi me sembla fantàstica, i és un bon viatge en tots els sentits, i penso que pels adolescents és una bona sèrie que enganxa molt i que parlen d'aquests temes tant de drogues, de sexe, de transgènere, de tot. I després, molt dura, però tracta temes, jo penso, molt interessants que els joves han de veure i que no ha de fer por de que en parlem, perquè s'ha de parlar de tot. I després l'altra sèrie, que és La Veneno, la sèrie de Cristina Ortiz, de la cantant Cristina Ortiz, que penso que pot agradar més o pot agradar menys, però era una persona que va transgredir molt en tots els aspectes, a nivell artístic i a nivell de la seva sexualitat. Penso que són dos sèries interessants. Molt bé, gràcies, Anna. Jordi, et toca. Em toca a mi. Doncs mireu, jo us presento un musical de culte que és de Rocky Horror Picture Show. Bravo. Estrenat el 1975 i llavors potser ens podríem traslladar a aquella època, sobretot aquí a casa nostra, on probablement no es va poder veure
una pel·lícula d'aquest índole. És un musical creat per Richard O'Brien i que va crear un gran punt de transgressió en aquella època, tot i que no va tenir molt d'èxit. L'èxit el va acabar tenint a mesura que anaven passant els anys. Combina des d'allò més còmic fins a la ciència ficció. No us dic massa de què va, sí que crec que és un exemple d'ensenyar en un aparador com és el cinema, un exemple de repressió i alliberament sexual. I vull manllevar una frase d'un portal, que és lamentesmaravillosa.com, que comenta que aquest musical d'alguna manera converteix allò normal en estrany i normalitza allò que pot ser diferent. Llavors, us convido a gaudir d'aquest musical i si teniu l'oportunitat de viure'l, perquè també s'ofereix en algunes sales de cinema, a Lleida s'està fent, a l'Screenbox, també es fa a Barcelona sovint, doncs, perquè és una pel·lícula participativa, en la qual, a mesura que va passant l'acció, es convida al públic a fer alguna acció. Gràcies, Jordi. Eloi. Molt bé, jo us porto un conte per a tots els públics que es diu Cua de sirena, que és de l'Alba Barber i la Sara Carro i amb il·lustracions del Joan Turú. I que també es va adaptar al cinema com a curt el 2019 i que fins i tot va ser candidat als Premis Gaudí. I aprofitant el que dèiem abans dels llibres a les escoles, a les biblioteques escolars, crec que és una molt bona eina per aproximar a tots els alumnes els estereotips de gènere, la diversitat, així com el desenvolupament de la pròpia identitat. I tu, Jane, què ens portes? Doncs jo un documental que es diu En Fem, que es va presentar sense ficció i es pot veure a la carta a TV3, i tracta sobre el naixement d'una comunitat, la dels crossdressers, i no us explico gaire cosa perquè és molt interessant de veure, perquè parlen sobretot també de la identitat i l'orientació sexual. Doncs estem ja arribant als últims minuts del programa i tocarà acomiadar-se, no? Exacte. Quin programa avui ben complet, Ens ha quedat una mica llarg, però està superbé. Bueno. Sí? Per això fem un podcast, perquè te pots anar seqüenciant i te pots anar escoltant estonetes. Exacte. Pues això. Pues no ens allarguem més i donem les gràcies a... Sí, primer de tot als col·laboradors del dia, Adrià Álvarez Blazco, des de Barcelona. Gràcies a vosaltres. A la Nu Miret Renyer, també des de Barcelona. A Perraval, la tenim per aquí. Ara ha aparegut. Està muda la Nu, però ens agraïm. Moltes gràcies. Està més agafant aire, I també a aquell estudi les col·laboradores Ana Borrego Claveria. Encantada d'estar aquí. I Carmina Pardo Mestre. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Evidentment, també moltes gràcies a l'Héctor González. Moltes gràcies per fer això. I a la Ixella Quesada. I també, com sempre, a tot l'equip tècnic i personal que fa possible aquest programa. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots i no oblideu d'escriure-nos a través de les xarxes socials. Animeu-vos a deixar-nos missatges, comentaris, opinions, preguntes, el que vulgueu. Així que ja ho sabeu, ens escoltem d'aquí a 15 dies. Fins aviat! Fins aviat!